Via Daily Day, dia 5 i últim, aquí a fons. L'objectiu d'avui, Florència. Són 20 quilòmetres i són quasi les 8 del matí. A les 7 de la tarda tinc l'avió. Arribarem? Jo crec que sí, és tot baixada. Vinga, som-hi. Enric, és un mentider, no feia tant de fred. Ets un exagerat, el que t'agrada és anar a dormir a l'hotel. Mireu. Veieu, no? S'obren les paraules. Com tinc una mica de pressa avui, gravant pocs plànols meus, aquells que penjo al trípode, ja em perdonareu. I bé, ara què, Enric? Perquè portaves 2 mesos sense pujar cap vídeo, i ara què? Què faràs? Estaràs també uns mesos oblidats amb nosaltres? No. Els propers vídeos segurament seran els de Thor. Més vídeos de Thor? Sí. Vaig tornar a Thor fa 2 setmanes. No vaig pujar res a xarxes socials, però vaig fer vídeos. I vaig acampar. Estava tot nevat i vaig acampar allà, a la muntanya de Thor, i crec que va quedar molt guapo. Va quedar molt guapo. Això serà, doncs, propera setmana o la següent, perquè encara els he d'editar. Després hi ha alguna altra cosa que tinc en ment, però bé, anirà venint el contingut, doncs, regularment, a poc, com sol ser habitual. Subscriviu-vos per estar alerta. Arribats a Friesole, darrere meu, acaben de sonar les campanes de la catedral di San Romolo. Molt maco aquest poble. Molt bé, tu, queda res, menys de 9 quilòmetres i són les 11 del matí. Jo crec que anem bé de temps. Por cierto, me he tomado un café, cortesía de nuestro amigo Pello. Muchas gracias por la donación. Aquí no es como en Suiza. Aquí, con estos 2 euros me ha cundido y aún me han sobrado 50 céntimos. Muchas gracias. A tu salud. Ei, fantàstiques vistes des d'aquí, de Florència. Allà està el Duomo, anem a fer zoom. El Duomo, la famosa catedral de Florència, que serà al final de la ruta. Toca aprofitar aquests últims quilòmetres per explicar-vos una mica el que he portat a la motxilla. Res de molt nou pels habituals del canal. En primer de tot, el quilt, que faig servir sempre, de temperatura confort 0,5 graus, el matalàs de sempre, Situ Summit, la tenda de sempre de l'Express, que ja està descatalogada, el Policro, que és el terra de tenda. Com a novetat invernal de roba de descans he portat unes malles tèrmiques ben gruixudes i una samarreta tèrmica també, imprescindible. Uns guants fins, el necessaire amb les bateries i tal, coses de youtuber. Com a novetat d'aquest any, com heu pogut veure, porto uns micròfons amb una pantalla antivent. Trobo que és imprescindible, perquè tu a vegades mires altres canals de YouTube i quan fa vent i estan gravant a fora i no tenen protecció a la càmera o al mòbil, doncs se sent fatal i això és fatal pel vídeo. Sí, tu pots fer un vídeo que d'imatge no sigui gaire bo, però si l'àudio està bé i és interessant, el mires. Però si l'àudio és fatal i no para de sonar el vent, és immirable. Per menjar he portat únicament el pot aquest, no he portat un fogonet per cuinar ni res. Ja sabeu la meva tècnica de cuinar en fred. Els pals de trekking, que són nous, Nature Hike, són més lleugers que els anteriors. Estan bastant bé, la veritat. La jaqueta impermeable Salomon Bonati Waterproof, els pantalons impermeables del Decathlon baratos, unes bosses estanques, tot ficat dintre una bossa escombraries perquè no es mulli, un parell de soft flask, un d'ells filtre d'aigua, Salomon també, auriculars, algú de botiquín, i diria que ja està. Altres 2 novetats serien els mitjons. Són mitjons que tenen el forat pel dit i me'ls he comprat de la marca Onige, de l'Express,
perquè per així evitar que a vegades se'n feien algunes llagues entre els dits i amb això doncs ho evites. I trobo que estan molt bé, han funcionat. Són una mica gruixuts, potser per l'estiu no, però per aquesta època estan molt bé. I, evidentment, la motxilla. La motxilla aquesta que al Topcalm va deixar el nostre amic Josep Massaguer, ara l'he comprat de segona mà. És una motxilla cara, però ha funcionat estupendo. Una passada. Supercòmoda, agafa molt bé i superlleugera. O sigui, heu de tenir en compte que molts cops quan has de canviar de capa has de treure la motxilla, canviar-te o ficar-te el que sigui i tornar a agafar la motxilla. Amb aquesta no, amb aquesta puc canviar-me sense haver de deixar-la al terra, tot la lleugera que era. Quan lleugera? Doncs ho vaig pesar a casa abans de sortir i pes base, és a dir, el pes sense aigua ni menjar, 4,5 quilos. Superbé. Ah, i m'oblidava, un altre MVP, el Polar Alpha Direct de Senchi Designs, el qual ja he parlat diverses vegades d'ell, una passada, car de collons, però m'ha valgut la pena. Amb molt poc ja d'acabar la travessa ja em trobo a Florència, però abans d'arribar a la Piazza del Duomo em fotré una pizza, perquè no pots venir a Itàlia i no menjar pizza. Ja que us estem... Es veu des d'aquí, impressionant. Impressionant, ja havia estat, però... Buah, brutal. És una de les catedrals més impressionants del món. Buah. Via Deli Day, a punt de completar-la, molt recomanable, us recomano tots. Feu-la 5 dies, 6 dies, està superbé. Fàcil, accessible, disfrutona, que es diu en castellà. Vinga, escollirem aquest lloc com a finalització de la travessa. Gràcies per seguir-me, subscriviu-vos i fins la propera. Ciao!